Dins l'àmbit laboral crec que existeixen bastants prejudicis. Potser el més evident és el que una persona que té un trastorn mental no pot tenir persones al seu càrrec, o és més difícil que en tingui, almenys a mi és el que m'ha tocat més directament, potser per això ho veig d'aquesta manera. També que les persones són més fràgils, són menys fiables, s'ha d'estar més a sobre d'elles, potser, que no es pot confiar tant en elles. I bé, crec que això no té una base clara. Vull dir, hi ha persones que són molt responsables i, per tant, pots confiar molt en elles, i quan es troben malament t'ho diran i diran avui no puc seguir treballant, quan altres persones tenen altres problemes que no són salut mental i també han de deixar de treballar perquè tenen migranya o tenen una persona amb ansietat, per exemple. Vull dir, hi haurà dies que no podrà treballar, però la resta de dies sí que podrà i ho farà perfectament. L'estigma en l'àmbit laboral es manifesta, per exemple, en un paternalisme negatiu, en una infantilització personal i emocional i, per exemple, en relegar-te a tasques menors. Ens oblidem que aparentment aquestes persones, aquestes etiquetes o que han passat per uns centres psiquiàtrics o que han estat fitxades per l'Estat porten aquest estigma, però ens oblidem que la salut mental és una cosa que pot estar a tot arreu de l'empresa, en qualsevol de les persones. De vegades estem molt obsessionats en tenir en compte o en intentar vigilar certs perfils que venen etiquetats, però ens oblidem de pensar que hi ha estructures de caràcter secundàries molt més perilloses, com per exemple persones que estan desconnectades de les seves emocions, que estan ocupant llocs directius. Amb la qual cosa és important que hi hagi una responsabilitat per part de tots, de cada un de nosaltres, com a societat, persones d'una societat o persones d'una entitat corporativa, que revisem quines són les nostres mancances de temes de salut mental. Bé, l'àmbit laboral crec que és dels més complicats i en els que més es dona la discriminació, justament per aquesta etiqueta que tenim moltes persones que patim trastorns de salut mental, de que no podem treballar o no tenim capacitat per poder suportar la pressió o bé fer moltes hores de feina o tenir les nostres pròpies aptituds i capacitats plenament com qualsevol altra persona. Doncs a l'hora de trobar una feina, moltes vegades el fet que l'altra persona sàpiga que pateixes un trastorn de salut mental pot fer que no et consideri una persona vàlida per treballar. En tot tipus de feines, des de la feina més bàsica, feina manual, feina de fàbrica, fins a la feina més intel·lectual i complicada que podries fer des de casa sense haver de sortir i tampoc se't considera que estiguis capacitat. A part del dolor que et crea que persones vinculades a tu desconfiïn de tu perquè tens un diagnòstic concret, a part d'això, veure que desconfien de les teves capacitats t'enfonsa l'autoestima. I això és potser de les coses més doloroses que he viscut jo de l'estigma en l'entorn laboral. És una cosa molt transversal, penso, i que afecta molt a les empreses de recursos humans que sempre destrien per sota, i una de les primeres coses que destrien és persones que ells puguin considerar que siguin emocionalment inestables. I un dels tòpics que s'associa amb els trastorns de salut mental és la inestabilitat emocional i la incapacitat de mantenir una constància, una vida regular y aquest tipus de cosas. Al final, todas las ideas que forman parte del estigma se reflejan en el mundo laboral. El empresario, la persona que debe contratar, es una persona como las que cualquiera, y si ese estigma está en la sociedad, también está en los empresarios. Entonces, ¿cuánto talento de personas con problemas de salud mental se pierde simplemente porque se etiqueta a la persona como persona incapaz de trabajar, persona vaga, persona indolente, cuando en realidad no le dan la oportunidad de demostrar lo que és capaz de fer? A veure,
les persones són totes imprevisibles i això és el maco també de ser persones, no? I de tenir unes característiques diferencials de cadascú. No? Jo, per la meva experiència, no conec ni puc conèixer qui té problemes de salut mental i qui no en té. És cert que, i forma part de l'estigma, jo crec, els mites aquests de que una persona amb salut mental té més baixes, una persona amb salut mental pot rendir menys, té tendència a tenir més problemes laborals i tal. Per la meva experiència això és completament fals. Realment hi ha persones que tenen més problemes en la feina, hi ha persones en general que tenen més problemes amb les baixes, hi ha persones que tenen més èxit de les empreses. I això depèn de la naturalesa de cadascú i de la seva actitud, que jo crec que és fonamental. No tenim que distingir en absolut una persona en salut mental, en una mala salut mental o mala salut física de la resta. Jo crec que són episodis que passem en un moment donat de la nostra vida i que això és el que es pot marcar. El que no hem de permetre és que un fet aïllat es condicioni la vida laboral d'una persona.